instruments per a fer efectiva les noves necessitats que s'han derivat de la pandèmia, no parla de premiar l'esforç, el treball, en definitiva, no parla de millorar el sistema educatiu. Com cada vegada que el Partit Socialista planteja una reforma en educació, les seves preocupacions són reduir la llibertat d'elecció de les famílies, atacar l'educació concertada i menysprear la religió, com si això fora part del problema quan realment això és part de la solució del sistema educatiu. I pel que fa als concerts, als col·legis concertats, és cert que són part dels més atacats en aquesta llei educativa, però com veurem, no els únics. Esta llei amenaça aquesta convivència del sistema públic, concertat i privat de l'educació del nostre país, ataca aquest dret constitucional que tenen les famílies a triar l'educació que volen per als seus fills, però desgraciadament això no és una novetat ara, i això respon a un plan que el Partit Socialista porta temps voler implantar i que ara les circumstàncies li ho han ficat molt fàcil. Jo recorde, ara fa un any, en novembre de 2019, hi ha unes declaracions de la ministra d'Educació, jo les vaig poder sentir en primera persona en Madrid y recordar allò de que de ninguna manera se puede decir que el derecho de los padres a elegir centro puede ser parte de la libertad de enseñanza, tot i que l'article 27 de la Constitució així ho diu. Ells de ninguna manera el van tornar a sentir en gener d'aquest mateix any, quan la ministra tornava a dir de ninguna manera podemos pensar que los hijos pertenecen a los padres. Per tant, un dia això porta tota una estratègia darrere per trencar en aquest sistema educatiu del nostre país. Què fa esta llei i per què ataca directament a l'escola concertada? Perquè desapareix el concepte de demanda social en el seu article 109. Posa la planificació escolar per damunt de la preferència d'elecció de les famílies. I hem de recordar que un 25% de les famílies trien l'educació concertada per als seus fills.